Amb tots vosaltres, Julio Gómez, director de Ràdio L'Om. Caga en Déu. Amics, gràcies tu, eres l'amo. Amics, amigues, companys, companyes, col·laboradors, col·laboradores, com esteu? Molt bona nit, és un plaer i un orgull per a mi que esteu tots avui ací. En primer lloc, vull agrair a Sam Baixauli per la seva... per tota la preparació d'este 10 aniversari, ja que sense ell no hagués pogut ser possible. Sam, Baixauli. Bé, ara m'agradaria que s'agafareu de les cadires perquè neu a flipar. Neu a flipar. I és que he de manifestar, he de confessar que en estos 10 anys han sigut una autèntica farsa. Una farsa. Paga la pena que escolteu la veritat. Sí, espereu que m'està vibrant el mòbil. Número privado, me cague en Déu. Paula, no. Sí. Estoy muy liado, pero bueno. Sí, dime. Sí. Sí, 68 y tú, sí. Gratis. Sí. No ve, no. Vale, sí, tío, vale, Dios. Perdoneu. Bé, el cas és que paga la pena que escolteu això perquè el director de Ràdio L'Om no ha sigut mai Julio Gómez. Sí. Julio, enhorabona. T'he fet un diploma. El millor director de Ràdio L'Om. Bueno, espera. L'únic director de Ràdio L'Om. Caguen Déu estes becàries. Ara sí, per favor, abandonen l'escenari. Amb tots vosaltres, Julio Gómez, director de Ràdio L'Om. Hola. Vols llegir-lo? Vaig a posar-me les ulleres. Això d'anar de guapet té els seus inconvenients. M'has imitat bé, Passa que ja no porta ratlla al costat. És l'única... Rollo retro 80, però... Com el Roski, vamos. Té gràcia la cosa, tantes vegades que he estat ahí baix, com vosaltres, com a usuari, com a públic, com a currant, gravant els discursos de rigor, avorrits, alguns d'ells, per cert, o fins i tot dalt, marejant a Chachi, tot i que ell, coneguem-me des de que cantava l'himne regional, em fa poc de cas ja. I ara em toca parlar, i clar, resumir 10 anys i damunt no recorreguent als tòpics és un poc complicat. Podia començar amb una fita històrica, d'estes que dius, este tio sí que s'ha preparat l'oratòria. Un dia com avui, en 1901, Marconi va enviar el primer missatge per ràdio que creuà l'Atlàntic. Demostraria ser un sabut o anar de sabut o haver llegit les primeres pàgines d'un diari en la secció d'efemèrides o fins i tot que he copiat i ha pegat un missatge d'un bon amic que m'ha enviat este matí. I també és un tòpic, ho admet, referir-se a l'estat anímic que un es troba davant d'aquestes situacions. I jo crec que es nota que estic nerviós, molt nerviós, i feliç. Molt feliç per poder avui estar amb gran part de la gent que heu estat per i per a la ràdio en els darrers 10 anys. L'estar tan pagat em fa que de segur demà em desperte, mire a la meua dona i li diga: Mar, no hauria d'haver begut tant de ron a nit, veritat? Sona repetitiu en este tipus de parlaments quan et refereixes al que s'ha fet. Sí, aquest rotllo resum. Però què voleu que vos diga? D'estar a un antic bar de la Casa de Cultura a acabar al glamurós carrer Nou amb les seues palmeretes ha canviat la cosa, no? Com per a no dir-ho. I és que aquest és el camí que faig tots els dies i pense en tot el que s'ha realitzat en este temps. Em venen al cap les jornades maratonianes per intentar fer anar tots els aparells novets que s'estrenàvem, però que ningú sabia per què nassos, sé que hauria de dir collons, però sona mal, no portàvem instruccions en espanyol.
Per què en xinès, alemà o anglès? I clar, en aquella època Jaume Albert era Jaume el carnisser i no l'havíem enviat a la terra dels cangurs per perfeccionar la llengua de Shakespeare. No oblidaré mai tampoc quan es posaren l'ascensor a la nova ràdio. És una de les coses que ens fa ser especials. El seu soroll, el seu encant. S'heu adonat que és un elevador que no té pintades? Estil Juan i Pili, amor etern, o València sí, Barça no. El nostre no les té i a més va servir per enviar a pastar fangs aquella escala de caragol que mai hauria d'haver eixit de la ferralla que la va parir. I les proves? Ara va bé, ara va mal, canvia l'antena, enfoca-la a Torrent. No a Torrent no, que està pel vedat, bé, tira-li cap al terme, que s'agafa en Montredondo. I parlant d'antenes i aparells, per l'amor de Déu, un dia, això és rotllo abuelo cebolleta, en què ma mare em desperta i em diu: Julio, levántate. Eren les 12, fins ahí era normal. Que te llaman del aeropuerto de Manises, que la radio interfiere en los aviones. Jo mirava a ma mare i, clar, recordava que feia 4 anys em va despertar a les 2 de la matinada per assegurar-me que hi havia un ovni. I quan Valsí era el foco de la discoteca Bananas. I clar, què feia jo? Però davant la cara de la meva santa mare i la gravetat de la situació, em vaig alçar i solucionarem aquelles interferències que havien ocorregut damunt, i té nassos, barracollons, després dels atentats a les Torres Bessones. I programes i moments. No acabarem avui, i sé que voleu anar a refrescar-se la gola, sí, jo també, el tema del ron, però clar, hem de tornar als tòpics. Quants moments heu viscut tots els que esteu ahí? Els nervis del primer programa, la responsabilitat de quan vos proposàveu nous reptes. Sempre estàveu histèrics, però quan la cosa estava ja enllestida, tot anava desapareguent-ne i s'agafava la confiança necessària. Una confiança que sempre ens heu mostrat i que vos he d'agrair eternament. El fet de fer ràdio, de fer-la de forma altruista i desinteressada, volent i estimant-la com si fora vostra, vos fa ser més que responsable de tot el que avui, en estos moments, tots estem transpirant. Els col·laboradors, els estudiants, les persones que han passat estos 10 anys per les parets de les nostres instal·lacions ens han fet ser millors, sense cap dubte, perquè si vosaltres en molts casos no havíeu fet mai ràdio, nosaltres tampoc mai l'havíem portat endavant. I tots, coordinadors i coordinadores, direcció, al llarg d'estos 10 anys hem de ser clars i conscients que si hem crescut com a treballadors, com a mitjà de comunicació, és per haver-nos topetat amb gent de la qualitat humana i professional com vosaltres. També hem de tindre clar que si la ràdio continua viva és per la voluntat política que hi hagué i que hi ha a hores d'ara. Nosaltres podem posar tot l'afany i les ganes del món, i fins i tot fer gales com estes. Però sense l'ajuda dels poders públics això mai haguera sigut possible. Els polítics apostaren i aposten per un mitjà de comunicació que siga un verdader servei públic. Respetaren i respeten la seva independència informativa, mantingueren i mantenen que la ràdio tinga la seva pròpia autonomia a l'hora de decidir la seva pròpia fulla de ruta. Som una de les poques excepcions de la gran part de ràdios que tenen l'intervencionisme com a una eina normal de funcionament. I dic jo, si nosaltres, per ser radiolom, amb totes les nostres errades, i també encerts, m'imagine, però amb este segell, que ens ha anat, la veritat, més que bé així, per què canviar? Hem de continuar conservant la dignificació professional i defendent el periodisme local. Ahir on la xarxa d'emissores municipals valencianes ha de centrar tots els seus esforços. S'ha d'anar conjuntament, de la maneta, fent més rica la nostra professió, fent més gran la nostra llengua i creant un verdader ens vertebrador d'emissores municipals que pensen que per estar cal, entre tots, arrimar un poquet el muscle. I nosaltres, la pròpia Ràdio LOM, tampoc podem parar-nos. Hem de ser ambiciosos, hem de continuar, sí, i no és vanitat, sent un referent d'emissora local. Hem de fer bo aquell neologisme de ser glocals. Si bé ens dona molta satisfacció l'haver tingut gent com Imanol Arias, Fernando Delgado, Núria Roca o el friki de Jaime Peñafiel, sense renunciar a estos personatges, nosaltres hem d'arribar més encara al poble. I ara no parle d'antenes, precisament. Parle d'integració, de dinamisme en la pròpia localitat. Les associacions, moltes d'elles avui representades així, els col·lectius locals, els ciutadans, han de tindre a la ràdio com el seu millor altaveu per oferir tot el que fan. Malgrat conèixer les nostres limitacions tècniques i humanes, mai
hem d'oblidar i deixar escapar la nostra principal virtut, la imaginació,